Doncs, a la cita que... el que sí que també una altra cosa que vaig dubtar molt del llibre, però moltíssim, va ser sobre el fet de fer aquest flashback sostingut. És a dir, sí que tenia clar que hi havia un flashback perquè era la manera, l'única manera que jo tenia d'explicar com era el protagonista. Per tant, i tenia moltes ganes d'explicar la vida del protagonista perquè, clar, hi havia els seus pares i el pare era important, per tant, per força me'n vaig anar enrere, no? No podia col·locar-lo al tren cap a Miranda Bebo i dir, vaig venir a buscar els del meu pare sense que ningú sapigués on el seu pare, oi, sí, quina pena, el seu pare el va matar o el que fos. No, necessitava muntar tota la família i que el pare fos de carn i ossos i la mare, vull dir que això ho necessitava i tenia la intuïció que era imprescindible, oi? Però després, clar, ja dius com ho fas. I podia fer-ho lineal. Això haig de dir, a més, que vaig començar-ho lineal, eh? És a dir, començar quan el tio té 16 anys i dret, fins al final de la novel·la. Perquè, en el fons, la novel·la és lineal. Eh? Però vaig veure que no. Vaig veure que no perquè el legionari em demanava molta guerra d'entrada. A mi aquell legionari no podia entrar al capítol 15. Estava allà. O sigui, si jo anava fent lineal i ell deia, escolta, que jo estic aquí. Fora. Fora. Capítol 1. Ja està. Vols fer l'alternança aquesta que fa sí, capítol 1, que està per mi... Clar, llavors, ja, dius, bueno, tens el legionari, capítol 1, llavors com col·loques a la família? Pots fer-ho per mitjà de falsos flashbacks, que això ho vaig fer, i també em va agradar molt fer-ho en una novel·la que es diu Alfons XIV. Alfons XIV és una novel·la que està narrada suposadament sempre en present, però que està farcida de tots els referents de passat del protagonista. Però es van intercalant d'una manera natural dintre del relat. Perquè ell pensa, perquè entra algú que ho diu, que és molta feina, però també en aquell moment em va entrar així. Però en aquesta novel·la no m'entrava així tampoc. Tot anava molt tallant, hi havia aquest legionari, tota la història que era una acció molt forta del legionari, i tot m'anava molt tallat i no m'entrava.